Lluís, Carles, Josep, Empar i Àlex. Molt bon dia. Bueno, mireu, jo he portat aquest plànol, que igual el conegueu, ja té uns anys, és de l'Ajuntament de València, que diu València, increïble però cierta. Tan increíble como cierto que obris el plànol, n'hi ha una paella per darrere. Ah, bueno, bien, oye. Un lloc on se viu bé. Però sí que és simptomàtic el fet de que habitualment no sols Castellar-lo liberal, sinó que tota la València Sud, des de fa ja mig segle, desapareix, s'esborra del mapa i s'esborra des de la planificació urbanística. L'últim fou la revisió del Pla General, que Empar i Àlex ho han comentat molt bé, també he portat una fotocòpia, en la qual sobretot es subratlla i es veu en negreta paraules com SU, SNUPU, RE9, PRV, no sé què, no sé menys, i unes rotondes molt gegants, però el territori en el que estem sentats avui apareix com una taca suau, dèbil, la qual apenas es pot veure i que no serveix perquè no es traça sobre ella, sinó que es traça a expenses d'ella, no? Estem, precisament ho ha dit Empar, en la carretera d'en Bonet, perpendicular a la carretera de la ciutat, o carrer de la ciutat, que m'agrada molt i sé que està ahí, precisament perquè és un creuament de camins i d'espais de Castellar que estem tractant de desvelar com a oportunitats per a relatar aquest entorn, no? El poblet a l'esquerra, darrere, per millor dit, Castellar a l'esquerra, l'Oliveral a la dreta i al fons fins i tot la pista que ens separa d'altres municipis i altres barris. Bé, per què hem fet tot això? A partir d'aquesta trobada entre Empar i nosaltres va eixir la pregunta, o és el que ens inquieta, a qui pertany l'urbanisme? És a dir, a qui pertany la planificació urbanística? Per què pertany als polítics? Per què pertany als tècnics? Des de quan i per què? Vull dir, no ens pertany a nosaltres, no podem ser nosaltres els decisors del nostre entorn i fins i tot crear nosaltres els propis instruments per a desenvolupar-los? Hem d'esperar aquestes paraules tècniques i aquests coneixements que es venen de dalt per a desenvolupar-los, per a desenvolupar-los? Estem pensant que no, estem arrogant-se el dret com a ciutadans de que l'urbanisme el podem dissenyar nosaltres, perquè bàsicament l'usem nosaltres. Aleshores, aquest pla d'anticipació és un experiment, és un aprenentatge i és un camí llarg, pacient, en el que l'objectiu no és immediat, en el que l'objectiu no és fer conforme ens han fet i conforme ens han dit que demanem a través de participació consultiva el que necessiten. No, nosaltres volem pensar primer, volem donar passos previs. Entenem la participació des del treball comunitari, des del treball conjunt, des del desig compartit, però d'allò que desitgem tots, no el que desitgem com a interessos particulars. En aquest sentit, el pla d'anticipació no té una construcció pensada, objectiva, virtual, dibuixada sobre un plànol, sinó que va fent camí en aquests camins propis que en són nostres, no? El pla general planteja expropiar, el pla d'anticipació planteja apropiar-se precisament d'espais propis d'aquest barri. I aquests espais, que són els nostres sequers, que són aquests camins, que són espais de transició, i aquests retranquejos que n'hi ha en els carrers que no estan alineats conforme en el pla, i aquests culs de sac, i aquests espais són particulars, són físics, són les casetes, són els pisos, les plantes baixes, però sobretot són les relacions de les persones que estan habitant este barri. És a dir, el pla d'anticipació no parla sols d'allò físic, del marc físic, que és el que volen que parli l'urbanisme, sinó que parla sobretot de les relacions de les persones que viuen en aquest entorn, que l'habiten. I en aquest teixit és on nosaltres estem tractant d'aprendre com podem enfortir-nos com a ciutadans de Castellar-lo liberal i mostrar a altres barris de la ciutat de que és possible arrogar-se el dret de dissenyar l'urbanisme, no? Concretament, més enllà de manifestos, portem ja uns mesos treballant
portem uns mesos tractant de concretar. La convocatòria d'emergència ha sigut un molt bon impuls per a iniciar, perquè anem a fer un treball en l'Institut del Ravachol i en l'escola municipal, que també compartirem amb altres escoles més endavant, com la de Font de Salcedo, o el Rosa, com es diu? Rosa Llàcer. I és un treball perquè precisament volem que els xiquets, els adolescents, siguin els primers que construïsquen un model, una maqueta de la ciutat, però una maqueta volumètrica, sinó una maqueta del seu propi discurs sobre com habiten aquest lloc i com el poden fer millor. I aquest model perfectible després l'itinerarem per les plantes baixes del poble, com si fora la Xeperudeta o la Verge del Tremolar. En les plantes baixes que n'hi ha neveres i que n'hi ha cotxes, que n'hi ha el que siga, que són aquests cotxes que s'obren i n'hi ha la gent ahí en un espai domèstic, mig públic, mig privat. En aquests llocs anem a passar aquesta maqueta per a que el relat se vagi compartint i se vagi estenent. De fet, a l'acabar avui, si voleu, si algú té una planta baixa i vulgui tindre durant un temps determinat la seva maqueta, la maqueta de la ciutat, i la vulgui compartir i perfeccionar, doncs benvinguda siga o benvinguda siga. Per altra banda, més endavant volem fer una jornada convidant a diferents actors de la València Sud, no sols la mancomunitat, no sols els barris, també altres municipis, i volem fer-la així en castellà, igual no en una paella, igual la fem en un altre espai, però el que volem fer és un discurs, o sigui, volem fer una jornada per a compartir problemes, per a compartir ambicions, reptes, etc. Tot això que ens diu Europa que hem de fer, doncs fem-ho però entre els nostres propers, no? I perquè en aquesta idea de la València Sud que ens han furtat, doncs cal que treballem al marge del límit administratiu que és la València, no? Per altra banda, en la Setmana Cultural, aprofitant que l'Associació de Veïns fa una magnífica setmana cultural que convoia molta gent, volem intervindre i convocar per a intervindre precisament en esta frontera que estem de la carretereta del Pi i Font de Bonet, intervindre sobre els marges, sobre la pròpia carretera, sobre els postes de la llum de la cooperativa elèctrica de Castellar-lo-Liberal, per a visibilitzar a través d'intervencions artístiques i convoiar altra gent i amplificar aquesta història un espai com és un espai que abans era de divisió i que ara ha de ser d'unió, no? Per altra banda, estem fent una tasca de negociació política en diferents regidories. Agraïm molt, per exemple, la presència avui d'Isa Lozano, de la regidoria de Polítiques Inclusives i Igualtat, però també estem parlant en Sarrià d'urbanisme, en Jordi Peris de participació i fins i tot a través d'Àlex i d'Empar en l'alcalde, en Joan Ribó, que es va rebre i li exposarem això. Es varen sorprendre que no veníem a demanar-los res en concret, és a dir, que sobretot anàvem a dir-los estem així, anem a enfortir-nos durant 4 anys i que tot el que anem fent volem que esteu atents de que ho estem fent. Fins i tot volem segrestar-te a vindre a menjar una paella, però no ho hem aconseguit encara. En aquesta negociació volem posar l'atenció en un espai que Àlex ens desvelà també, que són les bases de containers, un espai de 7 hectàrees que estan a l'altra punta de l'Horta, quasi en la Marchal, i que és un espai industrial però que està abandonat, que hem estat averiguant de qui és la propietat i que les forces malèviques que n'hi ha darrere no mos detindran per a reconquistar 7 hectàrees d'horta i posar en comú en aquest treball que ha comentat Josep del Pla d'Acció Territorial de l'Horta i de tot el que es ve demanant de per l'Horta. N'hi ha sí una gent llauradors, joves, valents, que estan fent i estan treballant el camp i que volen d'alguna manera també volem portar endavant, i en part després ho puc comentar millor, el tema d'una cooperativa agrícola i que això enfortisca no sols el tema físic de la ciutat sinó també l'horta. Per altra banda, estem treballant en l'àmbit de la comunicació, és a dir, que en els mitjans de comunicació no aparega Castellar-lo-Liberal sols com a successos, sinó que aparega també com a un relat positiu, de que no és sols que se cau una palmera o s'ha de netejar el ribàs, sinó que estem fent barri i que estem fent nosaltres mateixos aquest projecte, no? Però també hem d'intentar atraure altra gent, per exemple a través de canals de la xarxa, d'Instagram, el que siga. Anem a traure, per exemple, per a la gent de les escoles una cosa que es diu Viu Castellar-lo Liberal,
convidant a gent del poble i gent de fora a que retraten aquest poble i a que mostren, per exemple, perquè hem vist a través de les xarxes que una xica d'Oregon va posar una foto i ens va sobtar molt que aquesta xica es fixara precisament en el que nosaltres ens estàvem fixant, i és que a voltes la rutina fa invisible precisament el que volem desvelar, no? Salva també volia posar en marxa un canal una tele de poble. Aquestes idees igual ara encara no són fàcils, però i no són loques, al contrari, o sigui, el que tractem és de crear una comunitat i que no sols es tracta de dir necessitem un centre de o necessitem un poliesportiu de, sinó que necessitem que les coses funcionen com nosaltres volem, no? Acabant, simplement vull dir que això és un treball en equip i en un equip molt gran. Jo estic verdaderament satisfet i m'ompli de goig molt vindre cada setmana a Castellar. Vaig créixer en Sant Marcel·lí, molt a prop, però no n'hi ha manera ni de vindre en autobús. Vaig créixer en la València Sud també i per tant me la conec des de que anava en bici a Cullera per així, no? I en aquest sentit, no sé per què m'he anat cap ahir, però el que volia dir és que el treball que m'ha anat fent és un treball d'equip en el que està la pròpia alcaldia, està l'associació de veïns, està la cooperativa, estan també les escoles, anem a anar sumant també a la gent del camp, als comerciants, etc. Però sobretot el que volem és que a nivell individual els veïns i veïnes i fins i tot habitants de València es vagin sumant a aquest projecte. Podeu escriure al propi correu de l'associació, podeu parlar amb nosaltres directament i què millor que ara en la paella per a fer-ho. Estem tractant de que en l'equip s'incorporen també l'àmbit institucional, l'àmbit polític que dèiem, perquè sobretot entenem que un pla d'anticipació no comença des de zero. O sigui, s'ha de sumar a tot el treball que s'ha fet. I tot aquest treball que se ve fent des d'anys i anys, però sobretot des de l'any passat amb la revisió general del Pla General, la revisió simplificada, fa possible que l'equip siga cada vegada més fort i que sobretot el relat no siga únic, que siga un relat divers, que siga un relat que s'amplifique i que vagi de casa en casa i que se mos escolte de com volem fer aquest poble. Moltes gràcies.